El meu drac era llarg i podia volar sense ales i era molt agressiu i només havia a casa amb mi i jo li deia que no fessi mal i només que ajudessi a la gent i als dolents que els ajuntessi. Que feia molta por. El meu drac era, podia volar sense ales i feia molta pudor i ajudava la gent a treballar. El meu drac era vermell, era molt gran, tenia una cua molt llarga i feia molta pudor. El meu drac era de color vermell, feia molta pudor i ajudava la gent. El meu drac era negre, la seva panxa era verda, podia volar males, tenia la punta de la cua punxeguda, tenia els ulls vermells i ajudava la gent. El meu drac és de color rosa i tenia les dents molt grans i ja està. El meu drac era vermell amb els ulls blaus i feia molta pudor i tenia mal alè. El meu drac era molt dur. Tenia dos caps, tenia moltes punxes i podia volar sense ales. El meu drac era de color vermell i blau i taronja i era molt dur. El meu drac era de color blau, tenia els ulls de color vermell i treballava amb la gent. Hey, you